Están pasando por ahí. Están pasando por ahí. Visca Catalunya, visca la República, nen. Sí, sí. Banane... Qué vergüenza, a su edad. Sí, o sea, tot tallat a la força, no? O sigui, tot tallat a la força, no voluntari, no? O sigui, jo tallo perquè sóc català i no m'agrada. Ai, a mi m'agrada el que tu estàs fent, és el mateix. Ah, és el mateix. Ah, quin president? El que va anar, l'il·legal, el que anirà a la presó perquè s'ha saltat les lleis? Va, home, va, quina vergonya de país, quina vergonya de tot. S'ho estan passant tots, home. Sí, s'ho passa bé, no té treball avui. No té treball. No té treball avui. Ah, clar. ¿Qué coño es esto de la UDEF?